La porta haurà de valer 23 milions d'euros. Oh, collons, tu. A veure, 10, 20, 21, 22... Merda! Hauré de passar pel banc. I aquest què diu? El jutge no permet entregar la due diligence a la porta. Ah! I a sobre això! Doncs mira, per aquí no hi passo. Jo vull veure la due diligence. Sí, la due diligence. Perdoneu, què és la due diligence? Perquè fa tant de temps que vam fer l'últim gag sobre el tema. Ferrer, és una auditoria en profunditat que revelava suposats excessos de la nostra junta directiva. Què? Què és una auditoria? Com si no fos tan normal gastar-se 3 milions d'euros al mes en croissants, collons! Sí, jo vull croissants, doneu-me croissants. Coi de Ferrer, menja croissants. Nois, hem de recuperar la due diligence. Està tancada amb pany i clau a les oficines. És una missió imposible. ¿Imposible? ¡Al loro! Que algunas misiones dicen que son imposibles y no lo son! Prepareu-vos per una missió nocturna. Collons! Què foteu vestits així? Us he citat per una missió nocturna. Jo vaig entendre que era per una micció nocturna, per això m'he posat el pijama. Abans, quan deies missió nocturna, et referies a una altra cosa. Jo m'he vestit així per lligar. És igual, tu. La due diligence és aquí sota. Vosaltres m'ajudareu a baixar-hi i jo l'agafaré. Lliga'm. Ara. Som-hi. No em toquis. Sí, la veig. Baixeu una mica. Avall. Avall, baixeu-me. Avall. Baixeu-me, sí. No, a la dreta. Amb compte. No, a l'esquerra no, a la dreta. A la dreta. Per què collons fot aquest paio? Això cada cop pesa més. Sí, és pitjor que la teva campanya electoral. No es mogui! Total, si no puc, amb tant de canapé. Això és un delicte molt greu. Ho sé. No hi ha croissanters de Frankfurt. Al loro! I no penso dir res més, perquè vull parlar primer amb el meu advocat. I com que el meu advocat sóc jo, ara estic molt ocupat. Adéu.